Benvinguts i benvingudes a la 8ª edició de la Gran Bandana. Este festival és un vacilón. Sí. O aquest festival és una xirinola. Sí. Aquest festival està fet amb intel·ligència artesanal, de la de tota la vida. És important que, sobretot, tinguem present que la veu de les persones grans es posi en el centre de tota acció. El més gran és que t'estimin. I avui, per exemple, és un dia que notes l'estimació de la gent, no? Amb aquest premi honorífic. Que et continuïn estimant és el que més podem esperar d'aquesta vida. Molts de vosaltres ens coneixem de fa molts anys, de fa 10, 20, 30, 50 anys. Ja hi ha una senyora que diu que en fa 80, tants potser no. Gràcies, Joan. El més gran de fer-se gran potser és una cosa que no t'imagines, que és tenir una perspectiva sobre tota la teva vida. Aquesta sensació com de que tens un tubo i que ho pots veure tot. El més gran de fer-se gran, doncs, aprens a surfallar millor les dificultats de la vida, potser, i a aprofitar les coses bones. Té 71 anys diumenge. La importància de ser valenta, ser autèntica. Jo ho he sigut. El ser diferent, tots són diferents. Tots són diferents. I el ser diferent fa que la societat sigui millor. Para os maiores é luxo chegar onde pode chegar com esse ofício. A palavra cuidado é uma palavra que elas podem utilizar muito, que poucas pessoas se olvidam. Entonces, no es que somos más sabios, es que somos más reales. Viure i ser autònom i tenir la possibilitat de continuar disfrutant de la vida. Això és el més gran de fer-se gran. Ser grande es tener la capacidad de tener paciencia. La paciencia para mí en mi país es la ciencia de la paz. El més gran de fer-se gran és haver viscut amb tot allò que t'agrada fer i no deixar-te res que t'agradi fer, si no, la vida no té cap sentit. Tener mucho conocimiento sobre las diferentes cosas de la vida y pues la sabiduría que tiene la gente mayor hoy en día. El més gran de fer-se gran són les ulleres que t'has de posar després. El més gran de fer-se gran és l'experiència acumulada. L'experiència i que a poc te la va apel·lant tot, cada vegada més. Pues fer les coses que abans no podia fer quan estava treballant i criant a la família.